Benvinguts a l'exposició d'Antoni, en Carles, com el coneixeu, jo sempre l'he conegut com a Toni. Llavors, bé, aquesta exposició, ell és un pintor surrealista, el surrealisme sempre està vinculat a Catalunya, i molt especialment a la Costa Brava, al nord de la Costa Brava, i bé, hi ha noms com Dalí i Cadaqués que quedaran sempre en el record i en la història de la revolució que hi ha hagut, almenys en aquest espai i aquest autor, i en el que és la Costa Brava. Però no són els únics que han passat per aquí, i aquest llistat me l'ha passat ell, perquè no em vull descuidar cap. Doncs hi ha passat en Magritte, en Pol Aulard, en Lorca, en Buñuel, o el mateix Picasso, va passar un estiu, si no recordo malament, a Cadaqués. I recentment també hi havia en Pujol Boira, que es va morir el 2019, crec. Bueno, ha sigut una mica l'exemple de tota aquesta gent que s'han vist atrets per aquesta costa, no? Tot i que jo no hi entenc gaire de pintura, sí que crec fermament que és important doncs, a nivell cultural, tots aquests actes culturals que hi ha, potenciar-los i fer-ne com més millor. I bé, a mi m'ha tocat la sort de poder presentar ja dues exposicions d'Antoni i bé, estic molt content de poder participar i més de poder-lo ajudar perquè abans de tot doncs, nosaltres som amics, no? I t'ho dic, quan et parlava de lo complicat que és tirar endavant projectes com aquest, jo sóc l'alcalde de Bàscara i nosaltres, tot i que hem muntat cicles de teatre, exposicions de pintures, presentacions de llibres, costa molt que la gent segueixi. Llavors, se li ha de donar doncs, el màxim de difusió possible, a veure si d'una vegada per totes la gent s'enganxa a la cultura. Bueno, és un surrealisme naïf, mediterrani, sobretot pels seus colors molt vius, colors elèctrics, i un surrealisme doncs, en el qual presento que el pensament que pugui tindre la persona en aquest moment. Bueno, per mi representa doncs, poder presentar aquesta obra nova aquí a Girona, que estic entre amics, entre companys i amb la gent que sempre ha estat al meu costat, des que vaig començar fa més de 20 anys. Hi ha una vintena de quadros, encara en queda alguna casa, també l'he deixat, però crec que són els més representatius que he fet durant aquests 2 anys. He regalat unes obres, una a la Penya Immortal Girona, en la qual m'uneix una gran amistat des de fa molts i molts anys, i els que són uns dels artífexs pels quals he vingut aquí al Centre Cívic Sant Narcís de Girona. L'altre quadre és per un amic que en aquests moments doncs, està molt i molt malament, pateix una malaltia, una malaltia, i que en aquests moments no està aquí, i he volgut també doncs, donar-li un petit detall i sobretot donar-li els ànims doncs, de tirar endavant i fer el que es pugui per la vida. Aquesta exposició estarà fins al dia 31 de juliol, aquí a Girona, i després sortirà, segurament hem d'acabar de concretar, a Ceret, i sí que està ja confirmat, és el mes de novembre a Bàscara, que és on es tancarà el Tour 2023 que hem fet de surrealisme mediterrani.